Vas marxar en oceà, ni els cims ni les aus no et saben les passes. Vas volar sense dir res, deixant-nos només el cant del teu riure. No sé on ets, Margalida, però el cant, si t'arriba, pren-lo com un bes. Crida el nom del teu amant, bandera negra al cor. I potser no sabràs que el seu nom sovint ens creix a les venes. En llegir el seu gest escrit per parets que ploren la història. No sé on ets, Margalida, però el cant, si t'arriba, pren-lo com un bes. Crida el nom del teu amant, bandera negra al cor. I amb aquesta cançó reneixi el seu crit per camps, mars i boscos. I que sigui el seu gest com l'ombra fidel que és nostra tot hora. No sé on ets, Margalida, però el cant, si t'arriba, pren-lo com un bes. Crida el nom del teu amant, bandera negra al cor. Crida el nom del teu amant, bandera negra al cor. Hola, sóc el Joan Isaac i acabo d'interpretar una cançó que segurament és la més coneguda de les que jo he fet. És una cançó que la vaig fer l'any 1977, tres anys després de la mort del Salvador Puig Antich a la presó Model de Barcelona. Una cançó que en principi era una cançó dedicada a la seva companya, la Margalida, en aquells temps que era la seva companya, però que per art de màgia o d'aquestes coses estranyes que a vegades li passen a les cançons, doncs es converteix en una cançó himne per un parell de generacions, diria jo, i em desborda absolutament el tema i deixa de ser una cançó meva, perquè encara que sembla una mica tòpic això, però és veritat, hi ha cançons que passen a ser propietat de la gent, deixen de ser teves i es converteixen en una mena d'ítem social que permanentment està en la gent. Em sorprèn molt que a vegades, doncs, gent molt jove, gent de 19 o 20 anys, doncs, coneixen la cançó, i suposo que això és perquè aquesta mena d'efecte tam-tam que ha existit de generacions de pares a fills i fins i tot a nets que canten aquestes cançons, i molta gent que s'ha apropat a mi, per exemple, gent estudiant que està fent un treball de fi de carrera de qualsevol, d'una carrera d'humanitats o una carrera de polítiques, doncs han fet treballs sobre el Puig Antich, sobre l'assassinat del Puig Antich, i m'han contactat amb mi per explicar una mica el que era la cançó. Res més, és una cançó que per mi ha significat molt. El que passa és que aquestes cançons moltes vegades el que amaguen altres cançons que han fet els cantants. Hi ha cançons que són molt emblemàtiques, però que pot, a vegades és contraproduent, perquè a vegades tapen altres cançons que tu penses que també són importants, però evidentment el públic és el que mana. I gràcies a Déu que a mi m'ha passat això. Suposo que
de la mateixa manera que el Serrat, doncs, la cançó de matinada, o que la Maria del Mar, que volen aquesta gent, o l'Alejandro Sanz, Corazón Partido. Penso que són cançons que traspassen, i jo he tingut la sort de ser un afortunat amb això. Bandera negra al cor.